Gràcies, vicepresidenta, membres del Consell, conseller d'Hisenda. Avui debatim la validació del decret 3/2016 que regula el procediment de liquidació del pla Confiança, també ho fica entre cometes, del Partit Popular. Una nova mina, com havia dit abans el president, que el Consell ha hagut d'anar salvant i desactivant-la, que a poc a poc, al llarg d'aquest any, s'ha anat encontrant. El pla Confiança, amb C de Camps, va ser el pla estrella en 2009 del govern del Partit Popular i ha resultat un autèntic fiasco i un desgavell més dins de tota la política del Partit Popular. En fi, després de les dures crítiques que el Partit Popular va vertir sobre el pla E de Zapatero, el que acusaven de ser poc més que enterrar diners públics en obres menors amb finalitat electoralistes, el PP valencià es va inventar als pocs mesos un pla similar, és a dir, una còpia, i podríem dir una còpia roïna i barata, amb el que pretenien invertir 1.020 milions d'euros en dos anys en obres seleccionades pels ajuntaments per a reactivar l'activitat i la creació d'ocupació i millorar les infraestructures. I recalque lo de crear ocupació i millorar les infraestructures. Ho van anunciar a so de bombo i platerets i ho van vendre com la panacea. I a partir del 2009 va començar la batalla per qui posava el cartell més gran a cada poble, com així també s'han referit, i se va inundar tot el País Valencià de cartells del Pla E, de cartells també de Taronja, de Pla Confiança, i jo crec que al final una cosa sí que va millorar el Partit Popular, sinó que jo crec que sí que van guanyar al Partit Socialista i a Zapatero ficant més cartells i 3-5 cartells per poble, segur que sí que van. Tots ens recordem perquè estaven els del Plan E, els del Plan Camps, i damunt també d'estos, aquí, su próximo instituto, que això ara estan tots descolorits, l'institut tampoc no està, però ahí seguixen els cartells en aquests pilars i aquestes xapes de fer. Anys després, molts pobles, l'única cosa que conserven és això, aquests cartells taronja, i torna a caure el mite que la dreta o el PP gestionava bé, perquè això és la veritat que de bona gestió no ha tingut absolutament res. De creació, ocupació i de reactivació econòmica, doncs això tot el contrari. El que entenem que van ser obres empantanades, obres paralitzades, empreses quebrant, tancament d'empreses, concurs de creditors, més atur, i això després de 5 anys de pròrrogues, que també s'ha parlat de l'urgència, que eren 2 anys, però ja en portem 7, i la veritat que al final serà este nou Consell el que l'haurà de liquidar per al 2019. Per tant, Camps va impulsar un projecte per al qual no tenia ni pressupost ni planificació. Se podia dir, per tant, que era un pla fictici, amb F del senyor Fago. I com sol ser habitual, ens trobem en què va haver-hi una falta de control i no es va realitzar una adequada gestió de les contractacions ni d'inspeccions per al seu desenvolupament. El pla no ha sigut més que propaganda i mala gestió i ens ha deixat situacions de pura vergonya en molts pobles amb veïns que porten anys suportant obres o amb obres que mai s'han iniciat. Finalment, amb aquest decret, el Consell respon a la petició dels alcaldes que anys després encara tenen actuacions paralitzades. I aquest decret amplia fins al 2019 la vigència del pla i es cometrà actuacions per acabar en 2 anys 287 projectes en 135 municipis per valor encara de 348 milions d'euros. Pensem així mateix que és important que es faciliti als municipis la reorientació dels projectes pendents o l'execució dels quals va ser paralitzada per adequar-los a la nova realitat i les necessitats noves que puguen tindre després de 7 anys els veïns i les veïnes. Per tot això, des de Compromís, anem a emetre un vot favorable per a la validació d'aquest decret i continuarem treballant recolzant els nostres pobles i la seva gent amb planificació i serietat en la gestió per recuperar la confiança perduda. Moltes gràcies. Gràcies, senyor García.